Benvinguts i benvingudes a una nova cagada del Tió aquí a Canal Taronja Televisió. Una cagada del Tió singular, diferent pels temps que estem vivint. Aquest és un Nadal diferent, també aquest enguany és un programa doncs que ha hagut de canviar una miqueta el seu format. Comencem ja amb els primers nens, amb el primer grup, aquí al plató de Canal Taronja, els veiem molt seriosos. Són tots nens. El que farem és que se'ns presentin abans de començar. Sí? Benvingut. Com et dius? Aniol. Aniol, tu ja has vingut altres anys. De fet, jo crec que heu vingut tots, oi? Altres anys, ja que sí, Aniol? Sí. I teníeu ganes? Sí. Pel Tió, què has demanat tu aquest any? Un llibre de lectura de lletra d'impremta. Això, molt didàctic, no? Perfecte, perfecte. Juguets també, no? Sí. Va, continuem presentant-nos. Com et dius? Lluc. Lluc. I al teu costat? Magí. En Magí i? Lleó. Ui, en Lleó i? Aleix. L'Aleix, que és molt igual en? Arnau. A l'Arnau, que porteu una escorbata a l'Aleix i Arnau. Perquè així tenen alcaldes. Que seran alcaldes? Alcaldes. Aleix Arnau, ens expliqueu què són aquestes corbates? Ens el va cagar el Tió. Quin Tió? El de l'escola? No, el de casa nostra. Ah, que el vau fer cagar ahir. Ahir. Sí? Ahir. Va, fem una cosa. Aquí teniu uns bastons, que ja els coneixeu, oi que sí? N'agafeu un cadascun, doncs, sí. Què es fa amb aquests bastons, ara? No, picar el camp no, hem de picar el Tió, no? Fem una cosa, la cançó que canteu és per tots igual, tots sabeu la mateixa o no? Sí? Després hem de fer una altra cosa, però primer farem cagar el Tió. Conto fins a 3 i canteu la cançó i piqueu el Tió, va? 1, 2, 3. Tió, Tió. I ara què més hem de fer? Què hem de fer ara? Una altra vegada? A veure si ho fa més fort, doncs va. Però ara molta més energia, eh? Va. Va, eh? 3, 2, 1 i tornem-hi. La cagatura de la llana i la pinya. La cagatura de les que són salades. Va, i ara potser sí, no? Que... ara potser sí, que podem treure la manta, sí? Va, endavant. Bosses taronges aquest any, eh? Una per cadascú. N'hi ha per tots, eh? Traurem la manta. Què tenim, què tenim? Bueno, el bastó us el podeu emportar, eh? Us el podeu emportar, el bastó, també. A veure, ensenyem que hi ha les bosses aquí. M'ho ensenyeu? Si tots teniu el mateix, si teniu coses diferents. A veure què hi ha aquí dins. Bueno, no, jo potser no puc tocar aquest any. Potser m'ho has d'ensenyar tu. Anava a posar la mà aquí dins. Què és això, què és això? Home, hi ha una cosa que mai falla, no? Que és la bossa de llaminadures, no? Tampoc fallen els imants, les flautes... I què és això? Un dòmino de fusta, una corda de fusta i això, això, què és això de colors? Però m'ho he quedat. Però ho esteu controlant o no, que és de cadascú? A mi m'ha cagat. Mira que m'has cagat també el Tió. Què és això? Llapisos. Llapisos de colors, cordes... però sabeu què és de cadascú o no? Que ho esteu... Cordes pel saltar. I això? A mi m'ha tocat un dòmino. Això és una cosa, com es diu? Això és allò que baixa les escales, oi? Sí. Que fa llum, aquest. Sí. Aquest em sembla que fa llum. Molt bé.
Una cosa, m'han dit, fem una cosa, perquè no, ara no sé què és de cadascú. Això va aquí, tot això és el teu, no? Sí. Sí? A veure. Tot això és meu. Aguanta'm un altre moment, que farem una cosa. Aquí, mami, també. Posem això. No. Fem una cosa. Veniu tots cap aquí, perquè m'han dit abans d'entrar, mirem cap allà, cap a les càmeres. M'han dit abans d'entrar que sabíeu que teníeu un poema de Nadal. Sí. Qui, però qui, tots el mateix sabeu. El saps també, el poema de Nadal, o no? Sí. Sí? Ens el dieu? Sí. Sí? Doncs va, poseu-vos tots junts. Que... Quin és el títol? És que jo no us... Què és això? Molt cansados. No, això no és el títol. A veure, veniu tots cap aquí, va, que el farem davant de les càmeres perquè ens vegi la gent que està a casa. Perquè jo no ho sé. Va, doncs mirem a les càmeres i fem aquest poema de Nadal. Quin és el títol, però? Ha tingut caca. Ha tingut caca, però aquesta... Bueno, està bé, no, aquesta? Xocolates, xutxes... A mi també xupa-xup. A mi m'ha cagat un xupa-xup. Va, fem el poema aquest de Nadal. Quin és el títol? Com es diu? Les joguines. Les joguines. I el dieu tots junts? Sí. Sí? Va, doncs. 3, 2, 1 i... Les joguines. No, primer dic jo. Les joguines. Joguines. I ara què? Joguines molt cansades... Estan tipes de gustar. Tinc un sac totes regades. S'han posat a l'un dinar. El rei negre li demana que les deixi en un balcó. Ho faré, diu el rei negre, i que més s'entrem millor. Si el rei gros no ens ho complica, si el rei blanc pel mig, ara pujo de seguida al balcó del cinquè pis. Quan el sol ja despertava, vaig al centre del meu llit. Quina sort, quantes joguines m'han passat aquesta nit. Lufi, posarà bon Nadal. Molt bé. Doncs va, guardem cadascú els seus objectes, les seves sorpreses a dins la bossa. Perquè aquí hi ha una corda que no sé de qui és. És teva. I aquests sugus, aquestes xutxes, també són teves? Meus. Sí? Què li hem de dir al tio, com cada any? Gràcies. I a casa ja... I a casa com el teniu? L'heu alimentat bé o no? El teu és més gran que aquest. Que no el posa. La manta ara el voleu tornar a tapar? No. Una... Per posar sobre del tio. Sí, he vist que ho teníeu tots, eh? I aquests sugus de qui són? O són pel tio perquè mengi una mica més abans del pròxim grup? No, home, no, que són d'algú. Agafeu-los. Va, doncs, el tornem a tapar i diem adéu, mirant cap allà. Us sembla? O no el tapem? Ja el taparan quan sortim. No. No? El tapem ara? Sí. M'ajudeu? Perquè si no... Tindrà fred. Va, doncs m'ajudes? M'ajudes? O ajudeu-me? Va, tapem-lo. Que cagui més pels pròxims. Què li diem al tio? Gràcies i adéu, tio. Doncs gràcies. Molt, tio. L'estimes molt. Doncs moltes gràcies per venir aquí un any més. Jo tinc dos tions. Tu tens dos tions? Jo tinc dos. I els hi poseu nom o és el tio? Sí. Els teus com es diuen? Un que és gran i un que és petit. Va, però són els tions, eh? Va, doncs fem una cosa. Tornem a mirar cap allà. Mirem cap allà a les càmeres i diem adéu a la gent de casa. I ara vindrà un altre grup, val? Va. Adéu.
Doncs continuem de seguida amb un altre grup aquí, a Canal Taronja Televisió. Fins ara mateix. Continuem fent cagar el tió aquí a Canal Taronja. Ara tenim un grup més petit. Aquestes noves normes ens fan fer grups petits, grups grossos, depenent de les bombolles, tots amb mascareta, això sí. Ara tinc l'Humbert i la Coralí amb el seu pare, en Mia, que ja estem aquí preparats amb el tió. Humbert, ja tenim el tió a casa vostra o què? Sí. El veu anar a buscar o va venir a casa teu? Va venir a casa nostra. Quantes setmanes fa que el teniu a casa? Uns dies? No ho he comptat. Però està menjant? Sí. Molt? No. No menja... Ui, malament si no menja gaire, doncs, aquest tio. Què li has demanat al tio, Humbert? O els Reis? Com un joc que hi ha al cine, que hi ha com una pilota plastada i has d'anar jugant. I un Blay-Blay, no me'n recordo què més. Mare de Déu, cada any em diuen uns jocs que no els conec. Mia, tu saps quins jocs són o no? Sí. Sí, ho sé, n'estàs segur o no? Sí, tu el de la pilota, no. Quin és el de la pilota? No. Allò que hi ha al cine. Ah, vale, sí, ja sé el que és. És la màquina aquella de jugar a hockey que surt aire. Allò. I això ho voleu a casa? Però on t'ho ficaràs, Humbert? Sense potes. Ah, petit. D'acord. Doncs això ho tenim demanat. Però t'has portat bé o no, Humbert? Sí. Perquè et portin això. Sí. Mia, s'ha portat bé o no? Sí, es porta molt bé. Com tots els nens té els seus moments, però es porta molt bé. I la Coralí que tenim ara aquí s'està estressant una mica. S'ha portat bé o no? Sí, bueno, és el que té... Com tots els nadons, no? Tenen també els seus moments, volen descobrir molt i a vegades, doncs, tirem alguna que altra cosa a terra. Però bueno, es porten bé. Com porteu tota aquesta situació? Estan anant a l'escola, s'han hagut de confinar, una mica com heu anat? Nosaltres hem tingut la sort de que no s'han hagut de confinar. A l'escola ha anat molt bé durant tot aquest trimestre i a l'escola Bressol també. Vull dir, la petita també va a l'escola Bressol, de moment va tot molt bé i al final del confinament en general també n'hem tret la vessant positiva, no? Que ha sigut que la petita l'hem pogut gaudir des de ben petit, moltes hores i nosaltres en traiem això. Humbert, és les escoles de Gurt, perquè veig aquí que portes la cinta molt corporatiu. Com està anant l'escola? Bé. Sí? Quin curs fas? Segon. És difícil? No. És fàcil encara. Això vol dir que treballes poc, Humbert? No. Fas els deures? Sí. Sí, mare, això també compta, pels Reis i pel tió. Vale, doncs va, anem a cagar el tió. Aquí, Humbert, pots agafar un pal per tu i un de petit, petit, petit que hi ha per la Coralí. Així us el podem portar, si voleu, després a casa. Doncs ara podem cagar el tió, però piqueu-me el tió, no em piqueu fora, que si no, no cagarà. Humbert, em cantes la cançó tu, de cagar el tió? Va, som-hi? Doncs va. Tió, tió, caga torrons d'avellanes i pinyons. No gades que són salades, que torrons que són més bons. Molt bé, i la Coralí ha picat i tot, eh? Molt bé, doncs va, ja podeu destapar la manta. Aviam què surt d'aquí sota. Som-hi, a veure... Ui. Uita! Una bossa per cada un. A veure, mirem què hi ha aquí dins. Aquí, aquesta em sembla que és per tu. I aquesta la traurem per aquí davant, aquesta per la Coralí. Treu, què hi ha aquí, Humbert, que volem veure què hi ha. Va, explica-m'ho, veiem què hi ha aquí dins. Què vas veient? Un imant. Sí, un imant. Del tió. Aviam, deixem-ho aquí a sobre. Què més? Què més tenim aquí? Xutxes. T'agraden les xutxes? Llaminadures? No. No t'agrada? No gaire. El pare, papa, les xutxes? Alguna hora o altra les farem servir. Doncs au, cap al papa. Moments d'ansietat. Moments d'ansietat, menys el xutxer. Domino. Has jugat mai al domino, t'agrada? Sí. Oh, fantàstic, doncs mira, veus? Un joc ja tenim. Què més tenim per aquí dins? La Coralí també està traient coses, eh? Què hi ha aquí dins, Coralí? Colors per pintar, molt bé. Què més? Aviam. Una flauta. Quantes coses, aquest tio? Una flauta.
Molt bé. Aviam. I... Ui, hi ha sugos, aquí dins. I tu, Coralí, què tens, aviam? A mi em sembla que va el del seu germà. Sí, no? Ja prenem les coses del germà. No, però mira, tu també en tens, Coralí, per tu. Ui, tens altres, més xutxes pel papa, sí. si no les volen. Però mira, tu, Coralí, tens una corda per saltar. Ja pots començar a saltar corda. Digues què et sembla? Primer hem de començar per caminar i després ja, més endavant, ja saltarem, eh? Perquè si ens saltem passos malament, eh? Anem ràpid, ràpid, aquí. I mira què més tens. Això sí que ho pots fer-ho, tu, Coralí. Mira, què et sembla que és, Humbert? Les avionetes que volen de veritat. Que vola, eh? I encara se'n recorda l'any passat. Vam passar unes bones estones. Vull dir, va estar ben entretingut. Eh que sí? Sí. Ui, ho ha dit d'una manera el papa que em sembla que... No, va estar molt entretingut, sí. Molt bé, sí, l'any passat el tio també va aquestes avionetes perquè van agradar molt i mira, aquest any una altra vegada. Doncs va, tornem a ficar tot això cap aquí dins. Guarda-t'ho, Humbert, que no te descuidis, eh? Sobre que, a més que et caga el tio, aviam si ens ho descuidarem. Tu, Coralí, què? Jugarem amb l'avioneta, la flauta del seu germà li prendrà, també. Tot el que tingui el seu germà li interessa. Sí, no, els germans fan aquestes coses. Com us porteu, Humbert, amb la Coralí? Bé. Et portes bé, la cuida? Sí. I ella et cuida tu? No tant. Digues, ella em molesta, eh? Que sí. Avui s'ha portat molt bé, la Coralí. Coralí, em dones la maneta per dir-me adéu? No em mirar. Em dones la maneta? Ui, se'ns està cansant una mica. Doncs, Humbert, Mia i Coralí, moltes gràcies. Que vagi molt bé aquest Nadal. Bon Nadal, millor 2021, no sé com dir-ho. Com es presenten les festes, Mia? Bueno, amb incertesa, a veure com ens organitzem i a veure com complim amb la normativa per poder-les gaudir el màxim possible. Molta sort, molts ànims, que vagi molt bé aquest Nadal. Humbert, disfruta de les vacances, però estudia també? Sí. No deixes de fer-ho? Moltes gràcies per venir i si torneu l'any que ve, doncs tornem a cagar el tio l'any que ve. Sí? Li diem gràcies al tio, moltes gràcies, tio, i ens veiem l'any que ve. Sí? Doncs nosaltres anem uns minuts a publicitat i tornem de seguida amb un altre grup per fer cagar el tio d'aquí a Canal Taronja, el tornem a tapar i tornarà a cagar més regals per als altres nens. Ai, el pot, ai, el cara, ai, el put, ai, el pot, ai, el cara, la pebró! Tornem a ser aquí amb el tio del Canal Taronja Televisió, amb un nou grup aquí de nens. Veiem que van passant i, per tant, això és bon senyal. El nostre tio s'ha alimentat, té la panxa ben plena, per tant, esperem que, si ells s'han portat bé i si canten amb energia mentre es piquen, doncs que els hi cagui coses que els agraden. Començarem presentant-los, perquè jo, abans d'entrar, no em sé els noms, per tant, que ens expliquin qui són i com es diuen. Aviam, comencem per tu. Com te dius? Aritz. Aritz. Aritz és un nom molt maco, ve del País Basc, crec, una cosa així. Molt bé, tenim l'Aritz. I al costat de l'Aritz hi ha... Santiago. En Santiago. I aquí al costat de l'arbre... Ui, que m'enduc la taula, coses del directe. Al costat de la taula, aquí tenim? Anna. L'Anna. L'Anna, en Santiago i l'Aritz. Aviam, tots tres, expliqueu-me primer de tot. Us heu portat bé aquest any? Sí. Sí? Sí? Heu sigut bons? Heu fet cas als mestres, als pares? Heu fet els deures a l'escola? Tot bé. Entenem que us heu portat bé i que, per tant, el tio ja començarà a pensar que pot cagar moltes coses, sí? Sí. Us sabeu la cançó de fer cagar el tio, vosaltres? Sí? Quina cançó sí. canteu? La clàssica o una que hagueu après diferent? La clàssica. Ho provarem. De moment ara hi ha nervis, estan tots aquí expectants amb el tio. Fem una cosa. Si voleu, aquí tenim un cubell amb els pals d'anar a cagar el tio. Què us sembla si aneu a buscar un pal? Cadascun? Sí? Ja podeu anar-hi, tant. Vinga. L'Anna, l'Aritz i en Santiago que agafen un pal amb força, amb energia, així m'agrada. I, que, aviam, aquí ja tenim fusta. Doncs, aviam, fem un assaig, primer, piquem el tio, cantem la cançó, i després, si l'assaig no ha anat gaire bé, tornem, ja de veritat, d'acord? I si l'assaig ha anat bé i el tio sembla que fa una mica de pudoreta i ha cagat, doncs, senyal que ja ho hem fet bé, sí?
Quan vulgueu, comencem a picar i cantar. Va, a la de tres, eh? Esteu a punt? Sí. Vinga, Àrid, Santiago i Anna. Un, dos, tres. Vinga, piqueu. Tio, cada turros d'avellanes i pinyons, no caguis arengales, que són les salades. Àrid, què ha passat? Què ha passat, Àrid? Què t'ha passat? La barretina. Què ha passat? Aquest tio, com veieu, porta una barretina i com a bona barretina, doncs, no està enganxada al cap. I què ha passat? Doncs que l'Àrid, tot picant, se l'ha endut. Fem una segona picada, perquè Àrid, tampoc has cantat gaire, una mica, aviam. Hem de cantar més, jo crec. Li tornem a posar la barretina, tot i que segurament tornarà a saltar, ja ho advertim. Tornem a començar i ara fins al final, d'acord? Que ara el tio ja deu estar calent i ja deu estar a punt de cagar, sí? Però hem de cantar tots tres i amb energia, Àrids, que he vist una mica que la cançoneta no arribava. Sí? Va, tornem-hi, tots tres. Un, dos, tres. Tio, tio, cagaturro, avellanes i pinyons, no caguis arengades, que és com massa salades, cagaturrons, que són més bons. Molt bé. Ui. Ens sumem aquí, què? Creieu que podem treure la manta, sí o no? Sí? Aviam? Sí. Doncs va, a la de tres. Jo li baixo una mica la barretina, que no la l'enduguem també, i agafem la manta i la traiem, va. Un, dos, tres, manta fora. Guaita, guaita. Traiem per allà, que es vegi tot. Nens, ui, te veus com la barretina al final, efectivament, ha acabat saltant. Hi han tres bosses. Ens hem portat bé tots tres, eh? N'agafem una cada un, què us sembla? Va. Som-hi, una aquí, una allà i cap en Santiago. Aviam, si l'obrim i anem ensenyant què tenim. Que aquí, a darrere les càmeres, hi han alguns familiars privilegiats que han pogut entrar perquè tenim un tros d'espai darrere el plató, entre bambalines. Ensenyem a les famílies què tenim. Aviam, comencem. Aquí què tenim, Anna? Sembla una molla... Una molla amb un sugus de regal. Una molla d'aquestes que salten, diguem-ne, per les escales, eh? Què més? Santiago, què ens ensenyes? Què tenim? Això és un imant de nevera que posa que t'estimo, tio, molt bé, per al tio de casa teva que ho vegi, no? Què més? Ui, aquí hi ha moltes coses, Anna, que n'hem tret. Àrids, què és això? Un avió. Un avió. Un avió dels que volen de veritat. En Santiago també el té. Aviam, t'agraden els avions? Sí. Has anat mai amb avió? Sí. Sí? Carai, Déu-n'hi-do, guaita. Comencen de ben petits. Aquí, l'Anna, què tenim? Una bossa de xutxes. T'agraden o no? Sí. Sí? S'acabarà ràpid? Els pares i mares hauran de vigilar que es dosifiquin o no? Sí, diuen que sí. Què més? I ceres per pintar. Ceres per pintar. Santiago, què més tenim aquí? Aviam. Fem el xafarder aquí. També veig una gossa. Què més hi ha aquí? Una xutxe. Xutxes, eh? Sugus tenim aquí. Molt rebé. Aquí. Què és allò d'allà? Aviam, allò d'allà blau? Això d'aquí. Aviam. Aguita, una altra molla d'aquestes, eh? També una molla de les que salten per les escales. Vaja. Quan li ficaràs la barretina? Ara el taparem i li ficarem la barretina un altre cop, vale? Per al següent grup de nens que vinguin i se'l trobin en condicions, perquè si no, és clar, el tio sense barretina queda una mica pelat, eh, que sí? Sí. Molt rebé. Doncs hem ensenyat una mica els regals que tenen. Tu, Anna, veig que també treus l'avió. T'agraden els avions, a tu? Sí. Sí? Doncs, oita, el tio aquesta vegada sembla que l'ha encertat majoritàriament. Mentre acaben de revisar les bosses a veure què hi troben, nosaltres fem una petita pausa i tornem de seguida amb un altre grup de nens i amb el tio de Canal Taronja. Ai, el cor, ai, el cara, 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 ai, el cor, ai, el cor, ai, el cara de pebró. Doncs seguim amb aquest especial, diguem-ho així, de Nadal a la televisió, amb aquest dia on cagarem el tio a la televisió, i tenim un altre grup de nens que ara ens presentaran per saber
com es diuen, si s'han portat bé, per veure si el tio els hi pot deixar alguna coseta. Començarem amb la més petita. Com et dius? Ui, potser té una mica de vergonya, no? Com es diu? Aleix. Tu, Aleix, i ella? Lola. Lola. I us heu portat bé? Sí. I què heu demanat per Reis i pel tio? Què espereu que us portin? Una via de tren? T'agraden els trens? Ui, doncs no sé si cap aquí una via de tren, eh? Bueno, ja esperem que la portin, si més no una de petiteta, eh? I tu, com et dius? Jo em dic Anna. Anna, i tu t'has portat bé o no, Anna? Sí. Sí, segur? Sí. No m'enganyis, eh? El tio ho sap tot, eh? Sí. Molt bé, Anna, i quin curs fas tu? Sisè. Sisè de primària. I què? Com va l'escola aquest any? Bé. Bé? Sí. Molt bé. Seguim cap aquí. Com et dius tu? Emma. Emma. I quants anys tens tu, Emma? 10. Molt bé. T'has portat bé també com l'Anna o m'enganyeu, potser? Sí. Sí que m'enganyeu o sí que t'has portat bé? Ah, vale. Molt bé, així m'agrada. I l'última, com et dius tu? Aina. Aina. Molt bé, Aina. Quants anys tens tu? 11. Molt bé. T'has portat bé, segur, no? Seguríssim que sí. Bueno, doncs, què? Voleu fer cagar el tió? Sabeu la cançó tots? Sí. Perquè això és important. Si no, el tió no portarà res. Doncs mira, si voleu, aquí tenim els pals, si els voleu agafar. Sí, si en voleu, n'hi ha de més petits allà. Molt bé. Molt bé, doncs si ho sabeu tots la cançó, quan vulgueu, podeu fer cagar el tió. Tió, caga torró, l'avellana i de pinyó. No caguis arengades, que són massa salades. Caga torrons, que són més forts. Ui, voleu dir que ho he fet bé? Sí, jo crec que hem de picar una mica més fort, no? Aviam, que no tingui fred el tió. Aviam, tornem-hi. Una mica més fort, vinga, som-hi. No caguis arengada, que són massa salades. Caga torrons, que són més bons. Ui, ara jo crec que sí, no? Anna, què en penses tu? Jo crec que sí. Ja n'hi ha prou, no?, del pobre tió, de donar-li cops. Doncs vinga, si voleu, qui vol treure la manta? Aviam, Aleix, si hi ha una via de tren aquí. Bueno, de moment hi ha bosses, de color taronja. Ja, si voleu. Què, Aleix, què hi ha aquí a la bossa? Què és aquesta bossa? Què hi trobem? Joguines, xocolatines... Què hi ha, Aleix? Hi ha una flauta. Una flauta? T'agrada tocar la flauta, on saps, o no? Sí. I si no en sabem, no en podem començar a aprendre, no? Amb aquesta flauta d'aquí. Anna, què més hi ha per aquí? Xutxes. Xutxes, molt bé. I això. I això, saps què és això? Sí, allò que... Allò que va rodant, cap a les escales. Molt bé. Què més tenim a la bossa? Un imant per la nevera. Molt bé. I llaminadures, xocolatines, molt bé. Això per dibuixar, t'agrada dibuixar, tu? Sí. Jo no n'he sabut mai. Tu en saps o no de dibuixar? Se't dona bé. Bueno, no m'has dit gaire convençuda, eh? Bueno, molt bé. Avions, molt bé, tenim una mica de tot, eh? I el poema de Nadal, hi ha grups que ens l'han dit. Vosaltres us el sabeu, en el poema de Nadal? Sempre és molt llarg. Ui, bueno, tenim temps, no? Pel poema de Nadal? Amb aquesta excusa ja te'n volies escapar, eh, Anna, de no dir-lo? Doncs aviam, qui se'l sap, el poema de Nadal? Doncs molt bé, el voleu dir, doncs? Aviam. Carta als Reis. Escolteu, estimats Reis, no tindríeu pas mail. Potser els Reis us puc trobar. D'agafar paper i llapis me'n vull estalviar, perquè l'Orient és molt lluny. I si les cartes tarden tant com en el poble en arribar, em fa por que per nada no les haureu rebut pas. I a la fi m'hauré quedat plantat amb un pam de nas.
Ja ho sé, canvieu els patges, poseu bústies pel carrer. I els grans centres comercials tenim plans que ho fan molt bé. Però ara ja som tots tenim tots tarifa plana. I malgrat que estem en crisi, ens enviem guats sempre que ens dona la gana. No entenc com amb la vostra màgia estigueu tan antiquats. Ja ho sé que a la vostra terra hi ha conflictes agrapats. Però per dur regals de dojo sempre us heu espavilat. Ja sé que feu cabal a tots els nostres desitjos. Us convido a tots plegats a la meva xarxa social. I si m'accepteu com a mi, us publicaré la meva història per allà als vols de Nadal. Vet aquí que podreu saber tots els que pensen venir. I això us farà estalviar, comprar regals perquè sí. I donat que estem en crisi, en tindreu prou per la bici o potser pel meu petit. Això si no et duen carbó, m'escridàs a fort la mare entrant a l'habitació. Els deures estan per fer i la sopa està glaçada. Tanca l'ordinador i vine d'una vegada. Bon Nadal. Molt bé, no? Sí que és llarg. I una mica així modern, no? Parlant del WhatsApp. Molt bé, molt bé. A mi us diré un secret. Jo, quan era petit, em costava bastant aprendre-me'l i crec que mai m'havia arribat a aprendre un poema de Nadal. Què? Què us ha semblat el poema, Aleix? T'ha agradat? I el regal del tirat i a la bossa, també? Què li vols dir al tio? Què li vols dir al tio? Moltes gràcies. Moltes gràcies, eh? No t'ha portat una via de tren, però... Però no passa res, no? Potser els Reis? Estàs content? Sí. Doncs molt bé. Lola, tu què? Moltes gràcies al tio. Gràcies. Molt bé, el tio, eh? Fas un petó, tio. Vols fer un petó? Molt bé, Lola. Sí. Molt bé. Bueno, doncs amb aquesta picada del tio despedim aquest grup i anem cap a publicitat. Moltes gràcies. Adéu. Ai, el pot, ai, el cara, cara, cara. Ai, el put, ai, el pot, ai, el cara, la pebró. Doncs què tal? Continuem amb aquest especial Nadal, amb aquesta especial cagada del tio de Canal Taronja que s'ha convertit ja en una tradició, encara que sigui amb mascareta. Aquesta vegada ens acompanyen dues personetes molt especials i la seva mare. Ella és l'Adeline. Hola, Adeline, com estàs? Bé. Bé? Com vas? Molt guapo, no? Qui és aquest que portes aquí en el jersei? Un animal. Un animalet que és el que acompanya el Pare Noel, no? Sí. I tant que sí. I aquesta és la teva mama. Com es diu la teva mama? Adina. Adina. I el teu papa com es diu, Carla? Tu ets la Carla, hola. Com es diu el teu papa? Ari. El papa que ens estarà veient aquesta tarda per la televisió i veurà com aquests nens caguen el tió, que m'agradaria saber si us heu portat bé. Adina, s'han portat bé? Sí, superbé. Són unes niños fantàstics. I també a l'escola. Us heu portat molt bé a l'escola? Sí. I heu après cançons de Nadal? Sí. Sí? I que en sabeu alguna que poguéssim cantar? Sí. Quina cantem? Tio, tio... Caga turons, avellanes i pions, no callis a l'endarres, que són més salades. Caga turons, que són més bons. Oh, però que bé que l'heu après, molt bé. I tu quina has après, Carla, de cançó? Tio, tio, caga turons, avellanes i pions, i no tenen cap caga turons. Ole, molt bé! Escolta, i vosaltres, els vostres papes, de quin país venen? I vosaltres ja heu celebrat el Nadal una part, que sí, va venir el Pare Noel a casa vostra, oi que sí? Sí, es diu Santa Claus. Es diu Santa Claus. I què us va portar, Carla? Què us va portar Santa Claus? A mi m'ha portat una pistola. Mare meva! I a mi en tinc una... Una bacateria. Una què? Una bacateria. I una cuina per cuinar, no? Amb verdures sí, i tot. Jo tinc 5 pistoles. És que ella m'ho ha dit en romanès, i per això, però m'ha dit una cuina, que la mare ens ho ha traduït. Eh que sí? Doncs escolteu una cosa. Aquest Nadal us heu portat molt bé durant el curs, doncs heu pogut venir aquí a Canal Taronja a cagar el tió, no? Sí. Un altre
dia he anat amb l'arbre gran i després hi havia un tio gran, jo l'he matat i després no he cagat res. El meu tio deia del costat de l'arbre gran, de tot l'univers. Mare meva, era infinit, no? Que a tu t'agrada molt dir infinit. Sí, infinit trilions mil. Trilions mil. És que a l'Adelín li agraden molt, molt, molt les xifres, eh? Escolta, Carla, què et sembla si caguem el tió? Sí! Vols que caguem el tió? Sí! Sí? Doncs mira, hauríeu d'anar allà i escollir un bastó cada un, val? Aquests bastons que ens van tan bé per aquesta cagada del tió. Com el voleu? Gran o petit? El voleu gran? Anirà molt bé, oi? Mireu, el tió és de fusta, hem de picar aquí, d'acord? Que la fusta està aquí. Noteu la fusta aquí? Po, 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 po. I a veure què ens caga. Què us sembla? Sí? Carla, mira, vine més cap aquí, que si no, no sortiràs a la pantalla. Un per banda i sense fer-vos mal, eh? A picar aquí, a la fusteta del tió. A veure què tal ho fan. Heu de cantar la cançó un altre cop, eh? Vinga, va, endavant. Tió, tió, cada turon, avellanes i pions, no cali sol andar, que són més salades, cada turon. Són més bons. Ai, però que bé! Que m'ajudeu a destapar la manteta a poquet, que no agafi fred el tió. Vinga, va, Adelín, tu t'hi va per aquella banda i tu, Carla, per aquesta poquet a poc. I a veure si us ha cagat alguna cosa, jo no ho sé, eh? A veure, obrim per aquí, vine per aquesta banda. Veniu per aquí, que sortiu a la tele. Tibem, tibem, va, ajudeu-me, ajudeu-me, poc a poc. Pobret, que no ens agafi fred, poquet. Oh, sí que hi ha coses! Sí que hi ha coses! Què hi ha aquí? Regals! Mira, mira, hi ha una bossa per cada un, eh? A veure... Ah! Aquesta és la de l'Adelín! Ah! I aquesta la de la Carla! Hola! És la revés! Què hi ha aquí dintre? Què hi ha? Què hi ha, Carla? Què hi ha? Una cosa. Unes coses, sí, sí. Mireu cap allà, ensenyeu allà. Mireu, mira, Adelín. Poseu-vos aquí, que ho ensenyareu a la càmera. Què us ha portat el tió? Ensenya-ho, ensenya-ho. Ui, una corda per saltar! Sí? Hi ha xutxes o no? Sí! Hi ha xutxes? Ui, això un imant per la nevera! Sí, de tió! Del tió! Hi ha xutxes? Sí! Que són bones les xutxes! Sí! Sí? T'agrada? Ui! A matar-lo. No és matar-lo, eh? Se'n diu cagar el tió, home, no el matem. No es pot fer, perquè ha de ser un cop cada nen, oi? Una vegada cada nen. Oiteu, veniu aquí, que la desitjarem a tothom, eh? Ara que els hi desitjarem a tots, els hi desitjarem bon Nadal, què us sembla? Bueno, escolta, ara mirem un moment cap allà, veieu que hi ha les càmeres allà, i tots junts direm bon Nadal, vale? Direm bon Nadal, Adelín? Vinga, va, què li desitgem a tothom aquest any? Bon? Bon Nadal. Bon Nadal. Bon Nadal. Ai, el cor, ai, el cara, cara, cara. Ai, el cor, ai, el cor, ai, el cara de pebrot. Doncs ja a la recta final d'aquest programa especial de Nadal, amb aquesta cagada del tió de Canal Taronja, tenim els darrers dels nostres convidats i els seus pares aquí davant, que com és normal van fent fotografies d'aquests nens i nenes tan guapos que avui ens acompanyen. Ara mateix tinc amb mi a un noiet que es diu, com et dius tu? Miquel. Miquel, a Miquel Aguilar, oi que sí? I a quin col·le vas, Miquel? Vas a l'Escorial? No? A quin vas tu? A Ah, molt bé. Escolta una cosa, i tu saps cantar la cançó del tió? Sí? Ai, que bé, perquè m'ajudarà a cantar-la, eh? I després a veure què caga, eh, aquest tió. I tu, com et dius? Taliana, escolta, estàs molt guapa, eh? Ensenya a la tele aquestes sabates tan boniques que portes amb la mini. Mira, fes així, mira, fes així. Que les vegi tothom, eh? Que són fashion, fashion. I aquests tirabuixons són naturals, eh? Qui te posa tan guapa, tu? Mi mama i mi mamita. Ah, molt bé. I escolta, et deixen com una princesa, eh? I tu també vas al... A quin col·le vas, tu? Al col·le. Al col·le aquí, Vic? Sí? I t'agrada anar a col·le? Sí. I heu après la cançó del tió? Sí. Sí? Cagarem el tió, no? I també la professora buscamos el tió. El va buscar, que s'havia perdut.
El van amagar, es va amagar. Pero se le buscamos a todas las partes. I va aparèixer o no? El vau trobar? Sí. Sí. Gràcies a Déu, eh? Imagina't un Nadal sense trobar el tió, eh? Això no aniria gaire bé. I no sé si en Jan em dirà alguna coseta o no, la Jan. Em diràs una coseta? No. Què, és una mica tímid, no, Lluís? El Lluís és el pare del Jan. Una mica tímid. Una mica força, eh? Bé, però que ens ajudarà a cagar el tió, no? Sí, picarà, eh, Jan? Picarà? El pal? Sí, sí. Sí. Jan, picaràs o no? Oh, no, tens, no tindràs regal. M'ajudaràs a picar a mi? El papa t'ajudarà, val? Sí? Nens, sabem la cançó del tió, la sabem? Sí, la tenim aquí una mica tots clavada i sabem què hem de fer, no? Hem d'anar a buscar un bastó, el que nosaltres vulguem, i picarem en el tió, d'acord? Vinga, va, tu quin tries? Quin bastó vols, Miquel? Tu vols aquest? Molt bé. I tu, Taliana? Vés a buscar un, va. Va, Jan, anem a buscar un bastó. Vine, jo t'acompanyo. Anem a buscar un bastó. Papa, tocarà anar a tot arreu, eh? Sí, sí, pel mig. Què, Taliana, t'agrada aquest de bastó? Anirà molt bé, eh? Anirà bé aquest, Miquel? Sí, carinyo? Mira, mirem cap allà, que així la mama et podrà fer la foto i et veuran tots per la tele. T'agrada aquest, Jan? Vols posar-te aquí al costat d'en Miquel? Estem a punt, nens? Doncs a veure aquest tio, jo crec que està molt bé. Aquí és on està el tronc, aquí és on hem de picar, sense fer-nos mal, eh? Sabem la cançó o no? Una, dos, i... Com es canta, va? Tio... Un, dos, tres, va, piquem. Tio, tio, què més? Caga turro. Què més, d'avellana i de... I de pinyó, no? Ai, de pinyó. No caguis arengades, que són salades. Caga turro, que és més bo, oi que sí? Vinga, va, piquem una mica més, a veure si estem de sort, eh? I ens caga alguna cosa aquest tio, eh? Ens cagarà alguna cosa? Sí? Què serà? Què serà, Taliana? Tu què creus que hi haurà? Uf, una nina, això és demanar molt al tió. Això potser millor reis, no? Potser coses per menjar també, no? Tu què creus? Sí? Sí. I tu què creus, Jan, també? Ui, en Jan no ens vol dir res avui, eh? Què, Miquel? Traiem la manteta a poc a poc? M'ajudes? I tu també, Taliana, m'ajudes, Jan? Va, vinga, destapem el tió, a veure si hi ha res aquí sota. A mica... Oh, sí que hi ha coses! Sí que hi ha coses aquí, hi ha un paquet, dos... A veure si n'hi ha un per la Taliana. Sí! N'hi ha tres! Té, Jan, mira! Un per a tu! Ole, a veure què hi ha aquí! Va, ajuda'm! Obre'l, va! I aquí què hi haurà, Taliana? Aquest agafa'l per tu, va! A veure què hi ha! Mirem, mirem! Obre'l, Jan! Què hi ha, carinyo? Ai, ai, ai! El Miquel va per feina, eh? Què és això, Miquel? Què és? Què són això? Xutxes! I un dòmino! Haurà de prendre... Una flauta! Una flauta! I ara tu, Jan, t'ha sortit una flauta, també? Aviam si xiula. Prova a veure si xiula. I coses per pintar, i a tu, Taliana? Espera, que t'ajudo. Hola! Quantes coses! Ai, això és per fer un avió, eh? Ho sabies que és per fer un avió? Ole! Mira, xutxes i un dòmino. Saps jugar al dòmino? Te n'ensenyarà el papa? Sí? Ai, que bé! I caramels i un imant per la nevera del tió. Eh? Què us ha agradat? Us ha agradat, Jan? Estàs content? Sí? Sí? Bé, bueno, Lluís, espero que les comparteixi amb vosaltres, eh? Esperem que sí, eh? I amb els seus germans, amb el Pol i el Marc, eh? Sí, sí, aviam, esperem sí. Esperem que sí. Jo diria que sí. Miquel, que seran bones aquestes xutxes? Mira. Sí? T'agradaran molt? Ui, sí? Bé. I tu, que t'agradaran aquestes xutxes? Sí, Taliana? Sí. Sí, carinyo? Doncs vinga, tornem-ho a endreçar tot, perquè us ho heu d'emportar a casa, no? Us ho voleu emportar, no? Va, doncs fiquem-ho tot a dins la bossa. Va. Fiquem-ho aquí, que us ho pugueu emportar tot. I ara m'ajudareu a desitjar a tothom bon Nadal i feliç any nou, que esperem que el 2021 sigui una mica millor que aquest 2020, que ha estat una mica desastrós, eh, Lluís? Molt, molt desastrós, eh, i la gent que... La gent ho ha passat una mica molt malament, eh? Sí, sí, tant. Doncs va, nens, mirem aquesta càmera, mirem aquí, mirem allà que hi ha en Xevi, mirem allà i diem tots bon Nadal, va, sí? Diem bon Nadal. Bon Nadal. Bon Nadal. I tu, Jan, què dius bon Nadal? Bon Nadal.
En Jan té timidesa. Miquel, digues bon Nadal a tothom. Bon Nadal! Doncs escolteu, amb la il·lusió dels infants, que és la que no ens ha de deixar mai d'acompanyar en tots els moments de la nostra vida, perquè si no la vida no té color, doncs ens acomiadarem en aquest especial que hem celebrat avui, Cagada del Tió de Canal Taronja. Tot l'equip de Canal Taronja us desitgem que tingueu uns dies de Nadal fantàstics i, com no, uns bons reis i una bona entrada a l'any 2021. Moltes gràcies per acompanyar-nos i adéu-siau. Diem adéu, nens! Adéu. Diem adéu! Adéu! Adéu!